El govern col·laborarà amb la justícia per aclarir el cas de la dona que va morir després d'una liposucció a una clínica privada de Palma. El lobby de dones s'ha demanat a l'executiu que es personi a la causa i que faci més inspeccions al sector. El Col·legi d'Infermeria de Balears s'ha presentat una denúncia contra la conselleria. El govern vol saber si va haver mala praxis de les persones que intervengueren en la liposucció i depurar responsabilitats. La dona va ser operada en una clínica privada de Palma i posteriorment traslladada a Son Espases, on va morir. L'executiu col·laborarà amb la justícia per aclarir el que va passar durant l'operació. El govern encara no ha contestat si es personarà en el procediment judicial, com li reclama el lobby de dones. Aquesta entitat considera que els establiments de cirurgia estètica consoliden un model que genera pressió a dones i joves. Demana inspeccions i un control ferm del sector per evitar abusos i publicitat enganyosa i sexista. La família de la víctima ha duit el cas als jutjats. Creuen que hi va haver mala praxis i negligència mèdica. Per la seva part, el Col·legi d'Infermeria de les Illes Balears ha presentat també una denúncia contra la clínica per presumpte intrusisme.